Si som el cinquè banc més solvent d'Europa I ens esforcem sempre per assolir l'excel·lència. Si som un banc sòlid, segur, amb una visió global del món. Si creiem en Andorra I en els seus ciutadans, I per nosaltres els clients són el més important, si som tot això, és gràcies a tu. Perquè un banc és el reflex dels seus clients. MoraBanc. Premi de Banker al Banc de l'Any Andorra. MoraBanc. Estigues tranquil.